ens van dir que no hi teníem res a fer. Ens van dir que això no va de valors ni d'orgull, que va de pasta. Ens van dir que només guanyen els de sempre i que mai tindríem milers i milers de seguidors. Però ara ens toca parlar a nosaltres. Gràcies, afició. Gràcies, parlem. Per lluitar al nostre costat. Per creure que és possible. Per deixar a tothom sense paraules. Parlem, patrocinador oficial del Girona Futbol Club i l'operadora més ben valorada del país.